començar. I ho feia, explicat per ell mateix, en el pròleg del llibre que jo vaig fer a l'ADB, perquè en aquell moment calia encara justificar i explicar, per exemple, Ionesco, per què es feia Ionesco, o més endavant per què es feia Brecht, i també perquè es feia Txékhov. Ara ens sembla que Txékhov no té cap complicació, que és un autor realment senzill, però amb el poc temps que té sí que m'agradaria fer una petita comparació entre, si no el seu contemporani, gairebé contemporani, Ibsen. Una peça de teatre d'Ibsen, les peces de teatre analític, que se'n deia, no les de teatre èpic, són unes peces en les quals l'argument de què es parla és un argument molt complicat. Podria ser un argument d'una novel·la absolutament trepidant, on passen 50.000 coses, hi ha estafadors, hi ha mentides, hi ha un senyor que és amant de les dues germanes, o sigui, pot passar qualsevol cosa. I el truco, si és que se'l pot dir així, o la fórmula, per dir-ho d'una manera més acadèmica, consisteix en que hi ha uns personatges, 2, 3, que parlen precisament de tot això que ja s'ha esdevingut. Aquesta cosa tan senzilla és una cosa que la descobreixen Goethe i Schiller en una correspondència que van tenir al segle XVIII. Això no està això. I em sembla que Schiller qui diu ja sé per què funciona el teatre de Sòfocles. I Goethe dirà sí, per què? Diu perquè els actors parlen de coses que ja han esdevingut. De manera que amb aquesta correspondència que serveix entre ells per aclarir la fórmula de la tragèdia del teatre antic, d'alguna manera es posa a la base del que després farà Ibsen en el teatre analític, que és la transició del segle XIX cap al segle XX. Txékhov aparentment fa el mateix, però si pensem una mica en les seves obres, resulta que els personatges pràcticament no tenen passat, és a dir, no hi ha argument. Sabem, per exemple, de les tres germanes, que hi ha una que és mestra, que diu que vol anar a Moscou. Sabem també molt vagament que havien viscut en una mena d'ambient militar, casernes, però molt poca cosa més. I el mateix de les altres grans obres, diguéssim. Per tant, allò que han de tematitzar, és a dir, allò de què poden parlar, no existeix. I aquí està l'enorme dificultat del teatre de Txékhov. És un teatre que es basa en la incertesa, en el desconeixement, en el silenci, i aquesta era també la gran dificultat en el seu moment per fer-lo, perquè estaven acostumats a fer un teatre cridat, un teatre de grans arguments, efectivament, i aleshores els actors sobreactuaven i allò resultava absolutament inversemblant. És Stanislavski qui en un moment determinat troba la manera d'empetitir tot això, donar el protagonisme al silenci, etc. Bé, explico això perquè, de fet, l'ADB, i ara, el mes de juny, aquest mes de juny, fa 70 anys, s'estava esdevenint una cosa absolutament increïble, que és que un grup de persones, entre les quals hi havia l'Antoni Mirambell, la senyora Solà, el Joan Triadú, el Ferran Soldevila, tots els que eren els fundadors de l'agrupació dramàtica, van decidir que volien fundar aquesta entitat per fer teatre de qualitat. I s'emparentaven espiritualment i estèticament amb una companyia de teatre que hi havia a Toulouse, la Granier de Toulouse, i amb Messier Sarrazin, que era el director d'aquest teatre. Hi havia un compromís que aquest senyor havia de venir acompanyat d'un director de sèrie que es deia Alain Carey, em sembla, i que era una mica la guia espiritual, la guia estètica d'aquesta aventura que es començava amb el nom de l'agrupació dramàtica de Barcelona. Frederic Roda encara no hi era. I van començar a pensar quina obra farem, i per què no fem un Txékhov? I concretament L'Os, una obra de les petites, diguéssim, no de les grans obres. Després es va produir tota una sèrie d'incidents
Aquests senyors de Toulouse van fer fallida, no van poder venir, el senyor Sarrasensi que va venir però va estar 2 o 3 dies i se'n va anar, i aleshores tot això, aquest projecte, el projecte de fer aquesta agrupació dramàtica a Barcelona i les primeres aventures teatrals, va caure en mans d'un actor, aleshores un actor professional, que es deia Lluís d'Orduna, i que també va estar molt poc temps al capdavant del que volia ser aquesta agrupació, i al final va anar a petar a mans de Pau Garsavall. La història de Pau Garsavall, l'ADB i el Toulouse, la vegueria de Toulouse, és una història que ara m'allargaria, però al final el Garsavall va haver d'anar a Toulouse, el pobre Garsavall no sabia francès, es va començar a trobar malament, també cal dir-ho, a més de trobar-se malament es va enyorar, se sentia molt perdut, no sabia realment què fer allà, i al final va tornar abans d'hora, dient que dimitia, que ho deixava, va ser un començament espectacular. Però la veritat és que l'any següent, el 1955, per tant l'any que ve en farà 70, s'estrena la primera peça de l'agrupació dramàtica de Barcelona, que és un Txékhov, que és l'Os. Després, si no m'equivoco, em sembla que és el 57, que fan un altre Txékhov, Els estralls del tabac, que és una altra peça d'aquestes curtes, que són pràcticament com monòlegs, Els estralls del tabac és un monòleg, i després del 59, El prometatge, ja amb el Jaume. Després del 60 ve unes edicions, els quaderns de teatre que van començar a fer, on publiquen 3 farses de Txékhov, i després ja ve les grans obres, diguéssim. A partir de l'any 60 ja comencen els problemes, l'agrupació dramàtica, quan pretenen estrenar a Brec, com sabeu, és prohibida, i aquesta aventura, magnífica aventura teatral, es va acabar. Però de tota manera cal dir que són això, un dels introductors o si potser introductors no és la paraula, però dels normalitzadors de fer Txékhov en català. L'aventura va estar també plena d'incidents, perquè, per exemple, el Jaume Piques, que és un nom que segur que us sona, va anar a veure un assaig i va estar duríssim. No diré els noms, però va estar duríssim amb aquesta actriu que sembla una nena d'escola, que no se sap moure, que parla massa alt, que no sé què, i aquell altre actor que també ho fa malament. Va ser realment molt dur i probablement injust, perquè no va saber valorar l'esforç que suposava en aquell moment engegar amb actors amateurs